He d'agrair-li a la senyora Simon que m'ha permès filmar a la casa on menjava amb els meus avis durant 8 anys de la meva infantesa i adolescència. Quan he entrat, m'ha semblat que el temps s'havia detingut i un calfred m'ha recorregut tot el cos. La mateixa olor de la casa, les mateixes vistes des de les finestres. Fins i tot algun racó semblava immune al pas del temps. Així arribava tots els dies al voltant de la 1 del migdia i em quedava escrivint a la taula del menjador. La televisió estava encesa, però mai li feia cas. A la cuina sempre estava la meua àvia, preparant el menjar durant moltes hores. Sempre feia calor en aquest lloc, al qual gairebé mai entrava ni m'agradava estar. Recorde que una vegada una companya em va demanar la meva llibreta de llengua valenciana per a copiar uns apunts i jo vaig aprofitar per escriure-li una nota en la qual li deia que m'agradava. Ella em va retornar la llibreta el dia següent i jo vaig entrar en la casa impacient, amb el cor accelerat, tremolant, gairebé sense saludar a la meva àvia i em vaig ficar al quart de bany per a veure la seva resposta. Cap a les 2 hi apareixia el meu avi que tornava del bar i llavors es feia el silenci i la foscor. Les llums havien d'apagar-se si hi havia suficient llum de l'exterior. La televisió havia d'estar apagada si ningú la mirava i només es podien riure quan ell feia una broma. Sempre tenia por a que arribara i quan sentia el pany de la porta començava a escriure ràpidament per a ignorar el món que m'envoltava. Abans del dinar, el meu avi ens servia una amanida de l'horta. Després arribaven els 2 plats i els postres, sempre calents, sempre densos i pesats. Abans de les 3 havia de marxar-me per a tornar al col·legi. Allà deixava la meva àvia, que encara hi era a la cuina, ja que mai menjava amb nosaltres, i el meu avi, que seguia en silenci i que no em vaig adonar de quin tipus de persona era fins a uns anys després. Un maltractador.